que li agrada la naturalesa, però és més una eixida per dibuixar arbres. Quan li agrada un arbre, ella li fa foto i li pinta en el seu taller. Pues, la Tatiana Danque és una pintora catalana que li agrada la naturalesa i que els seus materials que utilitza són bolis, decoradors, pintura i aquarel·les. Utilitza com un pincell i posa pressió al paper o al canva perquè tingui una sensació de vida. Després vam agafar un mòbil i vam buscar un arbre que ens agradi molt. Hi ha un mal arbre que hem escollit, vam intentar representar-ho en aquell paper. Després, un altre dia, la Tatiana va venir aquí i vam anar junt al cinquè al saló. Amb un fuit molt gran vam fer un arbre molt gran. Una cosa que la Tatiana va explicar que un fall que tens, la teva ment no pot resoldre perquè és la teva imaginació el que ho fa. Després, amb aquell arbre, ho vam retallar i ho vam posar per tot el passadís. I la idea de tot això és conjuntar tots els arbres de tots els cursos de l'escola i fer un gos del sabó.